Bones! Anem a buscar els fitxers al GitHub. Aquí tenim l'adreça. Baixem la pàgina, veiem els fitxers que anem a executar i ara anem a descarregar-nos el codi. Copiem la ruta, anem a Eclipse Che, View, Find Command, escrivim git clone i copiem la ruta. Apretem Enter, seleccionem el repositori i ja tenim els fitxers. Obrim la carpeta i podem veure 6 fitxers. Anem pel primer de tots, el 00. Podem comprovar que hi ha una connexió a la base de dades MySQL. Canviem el nom de l'usuari i la paraula de pas. Escrivim root. Veiem que estem fent la creació d'una base de dades amb les seves taules i els seus camps. Veiem que tenim people, movie type amb movie. Perfecte. El que farem serà executar aquest codi SQL des de PHP. Per això anem a obrir el servidor Apache, obrim el navegador, anem a la carpeta i executem el fitxer. Abans de fer-ho, obrirem un terminal MySQL per comprovar que la base de dades i les taules es creen correctament. Un cop estem dins el MySQL, fem un show databases, comprovem que la base de dades que volem crear, MovieSite, no està creada. Perfecte. Aquí tenim el MovieSite i no està creat. Executem i fixeu-vos que ens surt un error de Unable to Connect. Check your connection parameters. Perfecte. Doncs anem al MySQL i Connect i comprovem que tenim localhost. Modifiquem localhost per getHostname, la funció, que ens donarà el veritable nom de la màquina on s'està executant Eclipse Che. I per tant, ens podrà deixar accedir a la base de dades MySQL. Perfecte, ja ho tenim. Anem al navegador, tornem a executar el fitxer i ens surt el missatge Movie Database Successfully Created. Molt bé, anem a la línia de comandes, fem un Show Databases i veiem que ja s'ha creat el MovieSite. Molt bé, anem a entrar dintre la base de dades MovieSite i anirem a veure les taules si estan creades correctament. Per això el que fem és executar la comanda show tables. Perfecte, aquí tenim les 3 taules, movie, movie type and people. Fixeu-vos que al movie tenim movie ID, el name, el tipus, l'any de la pel·lícula i tenim el it actor, l'actor principal i el director de la pel·lícula, que seran claus forànies, a la taula people. I després tenim aquí un identificador del movie type, el tipus de pel·lícula i label, l'etiqueta, el nom, que és on guardarem el tipus de pel·lícula. Després tenim people, on tenim el nom, i uns booleans, que és is actor i is director. Si tenim a 1 és que és actor, i si és 0 és que no ho és.
tant per isActor com per isDirect. Perfecte. Anem al següent fitxer. Del que es tracta en el segon fitxer és de fer insercions a la base de dades. Comprovem. Veiem que la ruta, la connexió que fem al MySQL l'hem de canviar. Com hem fet anteriorment, ho fem ara i anem a veure el codi que té el fitxer. Fixeu-vos que el primer que fa és seleccionar la base de dades i després fa insercions a les tres taules. A la taula Movie insertem 3 pel·lícules amb les seves dades, insertem 8 tipus de pel·lícules diferents amb el seu ID i el label, l'etiqueta, el nom, i insertem 6 personatges, 6 actors o directors. Fixeu-vos amb l'1 i el 0. Anem a fer un select de la taula Movie i veiem que està buida. Ara, quan executem el fitxer, i tenim el missatge Data Insert Successful. Molt bé, que és el missatge que hi ha al final del fitxer. Anem a fer un select a la base de dades per comprovar que les dades s'han insertat correctament i fixeu-vos que aquí tenim les 3 pel·lícules. Molt bé. Anem pel següent fitxer, que en el seu següent fitxer el que farem serà una consulta i mostrar les dades. Canviem les dades de connexió, com hem fet anteriorment en els 2 fitxers. Molt bé, tenim aquí un select de 2 camps de la taula Movie, amb una condició que el Movie Year sigui més gran del 1990 i ordenat pel tipus de pel·lícula. Molt bé, fixeu-vos que tenim un bucle. En aquest cas, el que fa el bucle és extraure les dades de cada fila executem, veiem que tenim aquí el BR, el col·loquem bé, l'HTML, perfecte, executem de nou i ja tenim les 3 fileres, és a dir, que el while ha fet 3 vegades el bucle i ens mostra el movie name, un guió i el movie type. Anem pel següent fitxer. En aquest fitxer també farem una consulta, però en aquest cas el bucle el farem de diferent manera. La consulta és la mateixa. En aquest cas no utilitzem la funció extract, sinó que el que fem és de $row, que $row és un array associatiu que ens ve donada pel MySQL Fetch a SOC. El que fem és extraure cada un dels elements utilitzant el for each i cada un dels elements va a parar a $value i dintre del for each el que fem és mostrar aquest value. En el segon exemple anem a veure una consulta també de 2 camps, el movie name i el movie type label. Fixeu-vos que movie type label no es troba a la taula movie, sinó que es troba a la taula movie type. Per aquest motiu, després del select, en el from, necessitem fer un left join entre movie i movie type. Les condicions seran les mateixes, que la pel·lícula sigui més gran que 1990 i el resultat el donarem ordenat pel tipus. En aquest cas, fixeu-vos que estem posant el resultat dintre d'una taula. El primer de tot, abans de fer el bucle, hem de crear el tag table, després fem el bucle, tenim la primera filera, el primer row, fixeu-vos el tr, table row, i un cop tenim el resultat de la filera, fem un for each per cada element dintre de $row i posem
cada valor dintre d'una cel·la, dintre del tag Table Data. Tanquem el TR, tanquem el table, els dos bucles i fixeu-vos el resultat. Tenim les 3 pel·lícules dintre d'una taula. Perfecte. Una salutació i fins aviat.